Ai, manual mode. De què? Allà no, però allà de sa sí, en el forn d'altres sí. Rafael, pot cantar la de... No m'agraden ses panades perquè tenen preva bo. Ai. Bé, no vos animau. Sí, ja sí, però ja m'ha caigut. Espera, Rafael, destapa-la un segon que se vegi el que hi ha de dins. Que no se... Can picada. Això és com una panada xilena, no ho és, això, Rafael? Tira-la, No, però estic molt treballat, Xavi. Fa un mes. No en tinc ni idea. Joan, casa, tens oli? Me l'he begut. No, la botella, per favor. Ah, dins gelera, no? Ja està. A dins la gelera. Crec que sí. N'he parlat d'un altre en fresc. Elsa, també hi ha vi negre, si voleu, que fa, hi ha vi negre dins... No, em dic que està fresc. És que m'has aprendit, també. Perquè ja tenia gent d'assaig de romancer. Sí, assaig, dieta gastronòmica. Si al final hem tocat dues cançons i en comptes ratllat, saps? Veus? Trobo tot de tot el que el Però hem sorprengués. xerrat de política, que és d'aquesta. Està bé això, està bé, sempre està bé. Ja no en tema. Fa estona que no mos veiem i diem de passar falta. Sí, se posa de sortir. Claro. Que fa, ja de primer així un poc. Se va fer cigarret. No sé. No, Està autèntic, Xavi. Filmar quan feia feina. Ara per si és vago. Ara apareixeràs. Aquesta d'aquí, no sé de qui deu ser, aquesta panada. De 3 pisos. així. El boig que se quedat fent més d'ella. Té una productivitat. Otra, otra! Ja em vaig a fer una...